Qué bien. Jo és sa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Amazon compromet a Gandia inversions com la CB60 i el tramvia Denia. El president Mazón deixa en mans de Gandia la decisió de què fer amb l'antic edifici de Correus. El riu Serpis augmentarà la capacitat d'evacuació en la seva desembocadura. Malgrat tindre diferent color polític, la visita que s'ha produït avui del president de la Generalitat, el popular Carlos Mazón, a Gandia, amb l'alcalde socialista José Manuel Prieto al capdavant, no es pot resumir d'altra forma que no siga de fructífera, amb el compromís de realitzar importants inversions per a la ciutat. Com una de les qüestions principals que abordarà el nou Consell en els propers mesos, es troba, sens dubte, l'execució de la prolongació de l'autovia del Morquí a la Safor, la coneguda com CB60, unes obres que la idea és que comencen a prendre forma en els primers mesos del nou any, amb la redacció del projecte definitiu i la inclusió d'una partida per als treballs en els pressupostos autonòmics de l'any 2024. El president fins i tot aventurava la possibilitat de que el projecte comenci a forjar-se en l'últim trimestre de l'any, si les coses van bé, després de que la nova carretera tinga ja llum verda de la declaració d'impacte ambiental. Después de tanto retraso de la CV60, en esto el Ayuntamiento de Gandía, en concreto el alcalde, y yo estamos absolutamente de acuerdo. Y quiero hablar de acelerar la finalización de la CV60. Sabéis que en este mes de julio ya se ha aprobado la declaración de impacto, que es lo que hacía falta para poder avanzar. Por tanto, ya hay un compromiso en los próximos presupuestos de la Generalitat Valenciana del año 2024, la redacción del proyecto para la puesta en funcionamiento. Pero el presidente Mazón también portaba buenas noticias respecto al futuro tranvía Gandía-Olivadenia, una infraestructura que no vol que caiga en l'oblit. Es més, assenyalava el popular que era un de seus compromisos personals. Per això aprofitaran l'estudi que ja va deixar encarregat per a la Diputació d'Alacant, que estarà llest en breu i que permetrà accelerar tràmits en la nova línia de ferrocarril. Mazón valorava més el suport de l'alcalde Prieto en esta qüestió, que també es mostrava a favor de la unitat per a que el tramvia es posi en marxa com una realitat estratègica. Yo me comprometí con él, siendo ya presidente de la Diputación de Alicante. De hecho, siendo presidente de la Diputación, encargué un estudio que pudiera servir y que nos pudiera permitir acelerar los plazos. Y por tanto, tanto desde Ferrocarrils de la Generalitat Valenciana como el estudio que en pocas semanas tendrá ya la Diputación Provincial de Alicante, aprovecharemos todos esos trabajos para poder correr más, para poder ir más rápido y que pues, el tranvía de Denia Gandía no siga durmiendo el sueño de los justos. La rehabilitació i futurs usos del Palau de Comunicacions de Gandia, l'antic edifici de Correus, ha estat tema de diàleg entre el màxim representant de la Generalitat, Carlos Mazón, i l'alcalde José Manuel Prieto, durant la visita del president a Gandia. Al respecte d'este assumpte, s'ha acordat la creació d'un grup de treball mixt amb tècnics autonòmics i municipals per a concretar no sols com donar forma a la restauració de l'immoble, sinó adequar-lo a les noves necessitats que atendrà. En este sentit, Mazón parla de dotacions sanitàries relacionades amb el districte digital, el coworking i fins i tot un espai cultural. I tot això des d'un prisma que pot ser compatible entre les diferents possibilitats. Si hay un buen consenso desde el municipio, si hay un buen consenso desde el ayuntamiento, será mucho más fácil que desde la Generalitat Valenciana podamos desarrollarlo, ¿no? No va a venir aquí un gobierno autonómico a decirle a Gandía lo que tiene que hacer es un municipio. Es el propio municipio el que conoce su destino y yo lo que le pido al alcalde aquí es lo que le he dicho en la reunión, ¿no? Yo creo que es bueno trabajar los consensos entre todos. El alcalde de Gandía, José Manuel Prieto, ha agraït a Mazón el tarannà de diàleg i de propiciar les inversions que requereix la ciutat, entre elles la rehabilitació de l'edifici de Correus, una actuació que avui en dia, per si sol, l'Ajuntament de Gandía no té capacitat econòmica per a escometre. Per damunt de les ideologies i de les sigles de partit, i això és la meva manera d'enfocar els assumptes des de l'alcaldia i també de tractar els assumptes amb el nou president de la Generalitat. Des d'aquesta vessant institucional continuarem treballant amb aquest lògic diàleg que se pressuposa
a dos administracions que a més estan molt a prop de les preocupacions i de les sensibilitats dels seus ciutadans. Per cert, que el president de la Generalitat s'ha pronunciat avui a Gandia per eixa polèmica sobre l'ús del valencià i s'ha situat del costat de les normes de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. També ha recolzat els contactes del líder del PP, Alberto Núñez Feijóo, per a intentar un acord amb Junts que permeta al popular ser investit president del govern. Lo único que le digo es que durante estos últimos años creo que han hecho falta gestos de integración y gestos de sensibilidad. Creo que el valencianismo social y político se ha sentido en estos últimos años demasiado alejado de la academia. Y yo lo que le pido a la academia es que también tenga esa sensibilidad. Creo que tenemos que tenerla todos. Yo he visto demasiado ruido estos días y demasiada intransigencia con las opiniones de los demás. Y yo creo que las instituciones y las administraciones tenemos que ser sensibles, no solamente con los que están de acuerdo con nosotros, sino con los que pueden no estar de acuerdo con nosotros, porque ahí está la concordia. Aquesta setmana, just coincidint amb el canvi de mes, en concret l'1 de setembre, comença la tardor meteorològica i ja es nota en l'ambient. Dels 42 graus que es registraven el divendres a Oliva, als 44 litres per metre quadrat de pluja acumulats ahir diumenge al Real de Gandia, que per cert va ser el punt on més va ploure de tota la comunitat. El pas de la borrasca Betty aquest cap de setmana ens deixa temperatures molt més suaus, especialment les temperatures mínimes que avui han sigut de 19 graus i les màximes que rondaran els 32 graus. Unes temperatures que es mantindran tota la setmana, fins i tot poden ser encara més baixes, estarem sobre els 20 graus de mínima i no arribarem als 30 graus de màxima. A més, el primer cap de setmana de setembre, de moment les previsions tornen a marcar pluja, estarem pendents de les prediccions. I aquesta baixada de temperatures i canvis de tendència en el meteorològic no és l'única cosa que ens deixava la tempesta. A més de suspendre actes importants com la festa de l'Escaldà a Ròtova, a Gandia es produïa alguna incidència, especialment la caiguda d'arbres i branques. Durant tota la jornada d'ahir, personal de Parcs i Jardins i la policia local treballaven de manera coordinada. Destacava en l'avinguda de Beniopo el despreniment d'una placa metàl·lica que va obligar a tallar el carrer uns minuts o la caiguda d'una branca d'un arbre sobre un vehicle estacionat al carrer Cardenal Cisneros. La Generalitat Valenciana ha posat en marxa la campanya de prevenció d'inundacions i recorda als ajuntaments els procediments d'actuació. En aquest sentit, hem volgut conèixer quines mesures prendrà Gandia, ja que és un dels municipis en risc alt per inundació fluvial i tenim una primícia. El director general de Medi Ambient de Gandia, Dani Muñoz, avançava a Ràdio Gandia Ser que el mes de setembre començaran unes obres en la desembocadura del riu Serpis que permetrà augmentar la capacitat d'evacuació del riu. Igualment estan pendents també les obres d'adequació del barranc de Beniopo. Acaba d'eixir el projecte a licitació i es preveu que l'any vinent comencen ja les obres. La poeta i directora de la Fundació Francisco Brines, Àngels Gregori, agafarà l'avió en els pròxims dies per a participar en un dels esdeveniments culturals en espanyol més interessants de Nova York, que arriba a la cinquena edició i fins ara ha reunit a més de 260 escriptors provenents de 13 països d'Amèrica Llatina, a més d'Espanya. Parlem de la Fèria Internacional del Libro Ciutat de Nova York. La poeta d'Oliva acudeix com a poeta convidada, junt a altres escriptors i escriptores que participaran en diverses taules sota el lema genèric de l'espanyol entre la resistència i la memòria. A més, Àngels Gregori participa en la coordinació de la celebració dels 125 anys de naixement de Federico García Lorca, amb noms com els poetes Mario Obrero o Luis García Montero. Una cita internacional on s'estableixen ponts entre el que s'està fent a Espanya i el que es fa als Estats Units. Aspecte important de cara, per exemple, al sector de la traducció. Bicis Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports.
El Proinvent i Units pel Bàsquet Gandia ha disputat este cap de setmana el seu primer partit de pretemporada front al bàsquet Altea a domicili. El resultat de l'encontre era de 71-86 amb victòria per als gandians. El partit es caracteritzava pel calor i la humitat viscuda durant el cap de setmana. Per aquest motiu i la gran càrrega física que estan tenint els jugadors en aquestes primeres setmanes d'entrenament, tant Alejandro Mesa, entrenador del primer equip, com Manu Herrera, ajudant del tècnic, van decidir rotar moltíssim tota la plantilla fins al punt de que cap jugador va arribar a disputar més de 5 minuts seguits durant l'encontre. Segons els seus entrenadors, l'Altea va plantejar un partit molt físic que va vindre molt bé a la plantilla per tal de millorar en aquest aspecte el seu joc. Com cal esperar en un primer encontre de pretemporada, va haver moltes pèrdues de pilota i algunes imprecisions que s'han de millorar, entre altres motius, perquè encara s'han d'acoplar tots els jugadors nous amb els renovats per crear un bloc contundent. En línies generals, això sí, tant Mesa com Herrera estan molt contents amb el rendiment de tots els jugadors i ara només queda plantejar una nova setmana d'entrenaments que derivarà en el segon partit de pretemporada aquest dissabte a les 19 hores en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia davant del Club Bàsquet Puerto de Sagunto, un partit que, per cert, serà gratuït per a tots els aficionats. Bicis Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.